Martí de Tous i estem a la Fou. L'any passat tot això era aigua i aquí hi havia una cascada. Avui, com veieu, any de sequera. Mare meva, eh? L'any passat ens estàvem banyant aquí i aquest any res. Hola, descobridors. S'ha de cuidar el planeta. Sé que queda molt mac i tal, però tot això abans era aigua i ara no. No costa res reciclar les ampolles i demés i tindríem rius.